Hola! Avui us vull parlar d'una notícia superimportant que ens afecta sobretot als nostres fills i filles. És la futura llei de protecció de menors en entorns digitals. Heu sentit a parlar? Doncs és superimportant. Aquesta iniciativa el que busca és assegurar que els infants estiguin segurs mentre fan servir internet i les noves tecnologies. A veure, té aspectes positius, és una cosa que estem demanant des de fa temps, per activa i per passiva, i un dels aspectes més bons és que donarà eines perquè els pares puguin supervisar millor tot el que fan els seus fills a internet. Això inclou que hi haurà filtres de contingut, limitació d'accés a certs tipus de pàgines web i hi haurà més control per part dels responsables. Molt bé. A més, la llei vol fomentar una major educació digital. Ué! Tant pels nens com pels pares i mares. Això inclou programes educatius que ensenyen als nens a reconèixer i evitar les situacions perilloses que es poden trobar en línia i com el ciberassetjament i el contacte amb desconeguts. A veure, no obstant, aquesta llei també té algunes cosetes que, com no, ens porten a debat. Alguns crítics argumenten que les mesures de control parental podrien ser una mica excessives, invasius per a la privacitat dels infants. Bueno, a mi no ho acabo de veure, però bueno. També hi ha preocupació sobre la manera en què aquestes restriccions podrien afectar la seva capacitat per explorar i aprendre de manera autònoma a internet. De verdad? No acabo d'estar d'acord. D'altra banda, alguns experts temen que la responsabilitat recaigui massa sobre els pares i no tant a les empreses tecnològiques. Això ja Sí. Que també haurien de jugar un paper crucial en la protecció dels menors. Doncs sí, tots hem de ser responsables. Som una tribu, vosaltres també, empreses tecnològiques. Conclusió. A veure, la futura llei de protecció als menors en entorns digital és un pas important, cap a la seguretat dels nostres fills a la xarxa. Tot i així, és essencial que continuem debatent i perfeccionant aquestes mesures per assegurar-nos un equilibri adequat entre la protecció i la llibertat digital. Així que, doncs gràcies per escoltar-nos i fins la propera!